Jo sóc el Jané Barjola, sóc tutor de quart i un dels primers professors en el confinament d'un grup estable de convivència. Heu de saber que el protocol s'ha seguit amb el major rigor possible. Un cop detectem el positiu, s'aïlla tot el grup classe. Aquest grup classe ràpidament passa unes PCRs que estan centralitzades al centre. Ve una unitat mòbil de sanitat per passar aquestes PCRs. I el funcionament, diguem-ne, del dia a dia dels alumnes és el mateix que si estiguessin a classe, amb tot un procés acadèmic i també tot un procés personal d'acompanyament per veure com estan aquests alumnes emocionalment i familiarment, personalment, dintre del seu entorn de casa, donada la situació. Així que us deixo la meva experiència. Moltes gràcies per escoltar-me. Una abraçada. I ens veiem.